Aquesta imatge està feta de forma analògica, és a dir, captada en un rodet i revelada en processos químics. És una de les que es poden veure a l'exposició Tres Orígens de la Fundació Fornells Pla i Conxa Sisquella de la Garriga. En l'era de la fotografia digital, la tradicional s'ha vist superada i no gaires opten per captar les imatges tal com s'havia fet habitualment. Són els que encara creuen que al tenir limitat el número de captures es mima més la imatge i s'hi dedica més atenció. L'exposició mostra treballs de Víctor Kostenko, que havia havia viscut a la Garriga, i Esteban Laoz. Un noi de Saragossa, Esteban Laoz, que, que també són unes, unes fotografies de caire doncs, més que la naturalesa està molt més, molt més present amb, amb ell i, i forma pràcticament part ell mateix forma part d'aquesta naturalesa no? i vol ressaltar aquest, aquests temes. També es poden veure fotografies de Joan Teixidor que aquest és un experimentador nat, aquest no utilitza càmera, sinó que utilitza els materials de la pròpia fotografia per anar insolant a través dels líquids i de la llum i, i aconsegueix coses realment interessants. Els tres autors aprofiten per experimentar i buscar noves línies per expressar-se. D'aquesta manera es mostren tant imatges obtingudes a la càmera fosca com altres que es qüestionen si l'home s'ha oblidat dels seus orígens o fins i tot unes altres que busquen records d'infantesa d'un dels autors a la Garriga. La mostra Tres Orígens es podrà veure fins al 25 d'octubre.